¿Sabes ahí? Claro. Por fin es viernes. Viernes. ¿No puedes besar a nadie? En la Ioli no te dicen, ¿eh? I el 81, als 2 mesos d'estar dibuixant, ve el cop d'estat, no? I entra un capità vestit i pren poder de tota la redacció. Me toca agarrar els dibuixos i anaven a casa, el director de Pere Benyó me diu que estan a casa i crema-los, el que siga. I els tanques estan al carrer, és el 23, el 24 ja dibuixa este tanque arrugant-se perquè ja el 24 ja es comença, el rei es pica a favor de la democràcia i tal. Faig este dibuix el 24 i el 25 se publica. ¡Qué grande! ¡Qué grans! ¡Qué grans! Els germans! ¡Qué bonito! ¡Qué bonito! Hi ha una cosa que la gent, quan no sap dibuixar en un pla, per notar que n'hi ha profunditat, dos peus normalment no estan en el mateix pla. Qualsevol dibuix que mires tenen profunditat. Bueno.